Carta al Ovidi, de Jordi Gil. Per si de cas ens pots veure, saps tot el que t'estimem. Els amics mai no t'oblidem i et recordem allà on sigues. Cantem les teues cançons a mena de referència. No hem pogut canviar el món i plorem la teua absència. Pelegrinem a la serra cercant romer i timó per veure si ens dius: «Sóc jo», respirem la teua cendra. Passejant ponts i costeres, places i cantons pinyó, ballant el vals les tereses que per tu en viuen al cor. Per si de cas les vacances foren per tu un temps molt llarg, pensa que així els teus companys passem els jorns esperant-te. T'escric al cel que tocaves on és segur que tu estàs, ja és borrat el 10 de març d'aquell absurd calendari. Si de casa es pots veure, prega Déu per tots nosaltres.